Urell i Pujol. Julià vol prometre per la vostra consciència i honor complir finalment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Torelló amb lleialtat al rei i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Per expressió democràtica de la voluntat de la ciutadania, declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. El senyor Sebastià Urell i Pujol.